Aquesta és la imatge que es veu des de la platja de Ses Penyes Roges. Fins a 4 grues de grans dimensions estan fent construccions junt damunt de la costa. Una imatge que també hem trobat en aquesta urbanització nova de Santa Ponça. Grues i obrers treballen en una nova promoció d'habitatges. L'Ajuntament de Calvià ha confirmat que aquest 2017 hi ha un augment d'un 15% de les sol·licituds de llicències d'obra major respecte a les de l'any passat. Les immobiliàries de la zona també constaten que s'ha reprès l'activitat. Ya hace un año que vemos un incremento en construcciones de obra nueva, sobre todo ahora están construyendo una nueva comunidad que se llama Cap Adriano. También ahí en la cuesta de Port Adriano están construyendo muchas obras nuevas, así que se nota mucho un incremento. També als pobles de l'interior s'ha revifat l'activitat immobiliària. En aquest cas, les vendes se centren en les cases antigues que feia molts anys que estaven tancades i ara comencen a trobar compradors. Precisament avui hem sabut que la compra-venda d'habitatges a les Illes va créixer el passat mes de març un 39% respecte al mateix any de l'any passat. 4 de cada 5 operacions corresponen a cases de segona mà. Carlos feia 3 anys que vivia de lloguer a Binissalem, però cercava una planta baixa amb un corral per poder passar més estones a l'aire lliure. Posarem la cuina aquí i això serà de la ximenea. I es va decidir per comprar aquesta casa antiga, que es troba a 3 carrers de la plaça de Binissalem i que s'ha de reformar. En total s'hi ha gastat prop de 170.000 euros. Acaba algo per comprar, per invertir, perquè em doni alguna cosa més del que em dona un banc, perquè no em dona misèria, ja se'n riuen. Però llavors va sortir aquesta, em va agradar tant, i la Bueno se va portar molt bé i m'han comprat. Les immobiliàries han tornat a mostrar, i el que és més important, també a vendre cases com aquestes, que fins fa un any no tenien sortida. En general s'ha reactivat la venda d'immobles, hem passat d'aquests anys de crisi de no vendre res i de no mostrar pràcticament res a començar a vendre. I comencem a vendre immobles que estan en preus ajustats de mercat. Fins a 200-250 mil euros hi ha mercat, hi ha bastanta demanda, el que passa que tampoc no hi ha masses vivendes fins a aquest preu, però és el que te demana més el client. També a Santa Margalida els cartells d'esven omplen les façanes de cases que feia molt de temps que estaven tancades. La majoria d'elles provenen d'herències i se solen vendre per repartir guanys. Ara aquestes operacions tornen a ser rendibles. Llavors sí, poden treure més i dir, mira, ben bé, si ells ho volen vendre. Però alguns veïnats estan preocupats per aquests canvis de propietat. I m'agradaria que quedessin, que ara si poguessin quedar en el poble, en la gent del poble, doncs crec que seria més agradable. I també perquè no es torni a especular en excés. M'apareix que tant de començar l'especulació i que la política nostra hauria de fer una cosa perquè la cosa no se vengui, com s'està venguent ara, perquè aviat serà tot això, alemana, noruega o suec. La recuperació econòmica, els alts preus del lloguer i la reactivació dels préstecs bancaris estan al darrere d'aquest augment de vendes de cases.